Bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs, primer de tot? Bé, estic molt millor. La veritat és que estic bastant bé, esperant a la prova, que me la fan ara perquè soc personal sanitari i me la fan, entre altres coses, perquè em torni a incorporar a la meva feina. Però me la faran segurament dijous o divendres, després m'hauran de fer una altra i si totes dues surten negatives, tant de bo sigui així, doncs a tornar a la feina. Expliquem-ho perquè potser algú s'ha perdut. Vas fer públic, com a regidora de l'Ajuntament d'Argentona, que havies donat positiu per coronavirus. Una mica ens pots explicar la pel·lícula dels fets i això, no? Com és que tu et van poder fer la prova, que és aquesta prova tan reclamada? Vale, jo soc administrativa i treballo a Salut Pública, treballo al Consorci Sanitari del Maresme i van tenir la sospita de que havíem estat en contacte amb una persona positiva, contagiada, i per tant, com que van començar a tenir símptomes, i ens vam anar a fer-nos la prova i malauradament va sortir positiva. Però sí, ens van fer la prova des de salut laboral perquè som personal sanitari. Des de llavors que estàs confinada. Sí, estic confinada, com tothom, però jo porto 22 dies, si no he fet malament els comptes, però jo tancada a la meva habitació. O sigui, jo no puc sortir de les 4 parets de la meva habitació, només per anar al bany, evidentment. Has dit que vas començar a tenir símptomes, però t'has trobat bé? Has estat pitjor en alguns moments? Jo em vaig trobar la primera setmana relativament bé i la setmana passada, el cap de setmana anterior, no l'altre, que ja en teoria m'havien de fer la prova perquè havien passat 14 dies i em vaig començar a trobar molt malament. Llavors, la doctora pensa que he tingut una petita pneumònia i em van fer un control i la veritat que va sortir la placa B, que si l'he tingut ja la vaig passar, però sí que és veritat que he estat 2 o 3 dies bastant fotudeta, amb febre, amb vòmits. T'has espantat en algun moment? He passat molta por, moltíssima por. Jo no volia fer una entrevista que fos molt dramàtica, no? Perquè la meva situació és afortunada, jo estic bé, han passat 3 setmanes, em trobo bé, la meva família està bé, crec que ho hem fet molt bé, ells també i jo, i no s'han contagiat i em sento, veient tot el que està passant, afortunada, però tampoc vull treure ferro a la malaltia. La malaltia en algunes ocasions és greu. Jo sóc hipertensa i, per tant, era població de risc i, per tant, sí, a casa, ho he passat a casa, no he arribat a ser una situació greu, però la incertesa de no saber a què és el que t'està enfrontant, sí, m'ha fet passar moltíssima por per mi i per la meva família. No ho vull amagar. Tenies interès també explicar-ho per al fet de que ningú relaxi. Sí. Tot i que ara les xifres estan sent millors, clar, anem cada vegada millor, només faltaria que després de tot l'esforç que estem fent tots i que ho estem fent de meravella, no vagi a millor això. Però això no vol dir que ens puguem relaxar. És una malaltia molt contagiosa. Jo sí, no t'explicaré la situació del meu contagi, però va ser una cosa que fem quotidiana, o sigui, una relació quotidiana amb una persona que va venir a preguntar a la meva feina una informació. Per tant, que imagina't, amb una cosa tan simple em vaig contagiar. Per tant, penso que no ens hem de relaxar, que hem d'anar amb molta precaució, molta higiene, rentar-nos molt les mans, és el que millor funciona, tot el dia amb les mans sota l'aixeta i el sabó i intentant no tocar-nos la cara, quan tens un espernut o tens tos has de fer el cosa, que això costa molt, però al final ens acostumarem i s'ha de seguir amb aquesta precaució i no sortir per sortir. Si pots sortir un cop, en comptes de 2, millor. Per tant, 20 i tants dies confinada, tens ganes ara que ja t'acabin de fer les proves per poder tornar a treballar? La primera cosa que vull fer és donar una abraçada als meus fills, perquè quan em diguin que soc negativa, com a mínim poder-los... És que no els veig la cara, només a través del WhatsApp, des de fa 21 dies, no?
i sento com parlen a través de la porta, no? Perquè la bendita porta està sempre tancada. I després sí, tinc moltes ganes de tornar a la feina perquè les meves companyes, parlo en femení perquè la majoria són dones, estan allà al peu del canó i necessiten mans. Jo soc administrativa, però en aquesta situació a l'Hospital de Mataró, a Sant Jaume, a Sant Josep, el Consorci en general i suposo que tota la sanitat pública no hi ha categories professionals. Ara estem tots allà al peu del canó i tots són necessaris. Des del PSC d'Argentona, la setmana passada crec que és, de vegades ja perdem el compte dels dies, però vau enviar un comunicat en el que demanàveu més mesures o més concretes a nivell fiscal, perquè aquesta crisi sanitària n'està produint una altra, que és la crisi econòmica, que encara no sabem la dimensió que tindrà aquesta crisi. Però ara heu tret un altre comunicat i en aquest comunicat feu com una primera diagnosi, repasseu des de que les persones que estan perdent feina, els comerços tancats, els nens sense escola, la pagesia, etc. Semblava tot intocable, i ara veiem que és tot molt feble. De fet, tenim un pressupost que vosaltres en aquest comunicat dieu que no servirà per la situació que ve ara. No servirà. Bueno, no sé si és perquè he estat tancada tant de temps, he tingut molt de temps per pensar i jo soc una persona que m'agrada, soc molt pràctica, em considero una persona molt pràctica i m'agrada molt no planificar, perquè ha quedat clar que no es pot planificar res en aquesta vida, però sí preveure futurs problemes, no? I això jo crec que em ve de l'ensenyament que vaig tenir quan vaig començar regidora de Serveis Socials, vaig començar en plena crisi econòmica, l'anterior que vam tenir, que no oblidem que la gent que s'estava recuperant d'aquella crisi ara tornarà a entrar en una altra, o sigui que el drama és doble, la dimensió, tu has dit, serà descomunal, o sigui, desconeguda i descomunal, perquè ningú sap en quina crisi econòmica ens trobarem, la sanitària passarà, l'econòmica ens vendrà a sobre i això comportarà una crisi també política i una crisi social i crec que he donat moltes voltes a aquest comunicat, però crec que recull els problemes que ens poden venir a sobre, no? Recull totes aquelles persones del nostre poble que patiran, que patirem, perquè no ens lliurem ningú i crec que necessitem del que diu el comunicat, no? De concòrdia, d'unitat d'acció, de respecte mutu, de totes aquelles mans que siguin valuoses que es posin a treballar. Dieu que és el moment de fermar la unitat d'acció de totes les forces polítiques i socials, que amb fórmules noves, dieu, i afrontar la governança entre tots. Per tant, el que esteu proposant des del PSC és que es faci un govern d'unitat? Que tots els partits entreu al govern? Esteu proposant això? No tant això segurament, perquè això seria una decisió del grup que té la majoria, del grup que segurament tindrà l'alcaldia. Jo tinc molt clar que la futura alcaldessa serà la Gina Sabadell, però no tant un govern que es diria de concentració o un govern de tots els grups, de res, sinó que hem de tenir en compte que el govern està en minoria. I ara no és moment de veure que hi ha un govern feble i intentar tombar aquest govern o atacar-lo o posar pals a les rodes. Al contrari, és el moment d'oferir la mà a aquest govern que està en minoria perquè vagi buscant les complicitats necessàries en cada moment. I ells mateixos hauran d'avaluar quines són aquestes complicitats, què necessiten realment i què necessita el poble. De la mateixa manera que l'oposició hem de ser prou madurs per saber què podem oferir a aquest govern. Crec que quan parlo de noves fórmules de governança i noves actituds, vull parlar d'això, de que hem d'aparcar durant un temps els discursos tradicionals polítics que tenim tots els grups, hem d'aparcar durant un temps possibles, com se dice en castellano, rencillas històriques i ens hem de posar a treballar pel poble. I això jo crec que no estarà, o sigui, no serà rebutjat pel govern. Estic segura que s'agafarà positivament. En aquests moments, evidentment, no us podeu trobar físicament, però manteniu contacte entre els grups municipals?
Sí, ja hem fet un parell o tres de reunions. Jo amb la Gina pràcticament cada dia tenim contacte, pregunto com està el tema. També haig de dir que a l'estar aquí aïllada, tot i que estic molt pendent de les xarxes socials i tot això, doncs arriba un moment que et falta una mica d'informació, no? I, bueno, primer de tot, he d'agrair que el govern des del primer moment es va posar a la meva disposició, que si em feia falta qualsevol cosa, a mi o a la meva família, que ells personalment s'ocuparien de poder-nos servir de la millor manera, o sigui que això ho he d'agrair tant al govern com qualsevol altre regidor de l'oposició, que m'he sentit molt, molt cuidada i molt atesa, i això és molt d'agrair, igual que de moltíssimes persones del poble i moltíssims treballadors de l'Ajuntament, als que vull donar ànims, no? Perquè esteu fent molt bona tasca des de casa vostra, o els que estan també a primera línia. Això segur. I després això, jo contacte amb l'alcaldessa pràcticament cada dia i ara portem ja una setmaneta, també perquè jo em trobo millor i puc estar més connectada, que estem fent connexions via, bueno, com ara estem fent, no? Via Skype o altres programes, que jo no els sé fer servir gaire bé, però bueno, ens estem sortint. I bé. Tots n'aprendrem de tot plegat, no? Perquè ara mateix aquestes noves fórmules de treball, el teletreball, també són nous aprenentatges, però a part ens tocarà aprendre a viure una nova realitat diferent. No sabem què passarà amb els actes multitudinaris i ens diuen que molt probablement no es podran fer actes multitudinaris en molts mesos. Això vol dir que el que ens espera aquest any és un any molt diferent del que estem acostumats a viure. Potser també ens permetrà concentrar-nos en el que és prioritari ara, no? Sí, clar, entra tot en dubte, no? Podrem fer argilar? Doncs segurament que no. Podrem fer la festa major? Doncs segurament la podrem fer d'una altra manera. Els nens podran tornar a col·le? Doncs no, ja veurem, segurament fins al setembre, o ja veurem. Tot està en qüestió, tot està per veure. Bueno, l'única cosa que crec que ara tenim com a certesa és que som un poble fort, que valents, que lluitem i que quan fa falta ens donem la mà i tirem endavant. Jo crec que és l'única certesa que tenim ara i que sortirem d'aquesta. Jo crec que és que ara mateix no es pot dir res més que quan arribi el moment de prendre decisions que ens agafi forts, que ens agafin units i ja tirarem endavant. És que és la nostra obligació, perquè la gent del poble ho està fent molt bé. Ara nosaltres no ho podem fer malament. Jo crec que no. Doncs, Susana, ens quedem amb aquest darrer missatge i molt contents d'haver vist que estàs bé, malgrat estar tancada en 4 parets dins de casa teva. Però esperem, doncs, això, que puguis sortir-ne aviat, que no hagi estat res i que bé, faran falta mans. Vale, moltes gràcies. Sobretot vull tornar a reiterar una mica les gràcies a tothom que ho està fent de meravella, perquè realment és un exemple de comportament al nostre poble i, bueno, jo diria que en general, tota la gent i per desgràcia, no vull acabar sense recordar-me de totes les famílies que estan patint aquesta malaltia, no? Jo ho sé per experiència, és molt dur i un acompanyament, no? Des del PSC i personalment meu, i que la meva intervenció avui volia ser d'esperança, no? De que la gent vegi que això se supera, no? Que jo soc hipertensa i per tant tenia un problema afegit i mira, estic aquí emocionada perquè costa molt de dir això públicament, però bueno, estem aquí, que és el més important. Una abraçada. Gràcies. Fins la propera.